Mira, aviam, Marçal, mira. Qui és? Qui és? La mama, sóc jo aquesta. A la filla li costa, però la mare ho té clar. Aquest és el seu retrat, que els comerciants del poble han tonejat per a la festa major. Com ella, uns 150 veïns han vist la seva fotografia transformada i exposada en una mostra al centre cívic. El repte, trobar-se a si mateixos per poder-se endur la instantània a casa i molt més. I a darrere tindrà un petit descompte o un obsequi. La foto se la pot quedar de record i aquest descompte fer-lo servir a la botiga que posa. En total, 36 comerços de Bigues han fet possible aquesta activitat, barreja d'exposició i concurs. És la seva contribució a la festa i, al mateix temps, una forma de fer-se visibles. Donat que és un poble molt escampat, molt estès, no? A vegades tot el que no sigui passar amb el cotxe per davant del comerç és com que no hi ets, no? I d'aquesta manera donem visibilitat a tots els comerços. Grans i també petits han pogut rebuscar fins a trobar la seva fotografia.